La teoria cinètico-molecular, desenvolupada durant el segle XIX, va ser un dels primers intents d'explicar la constitució de la matèria i es va centrar en els gasos, per ser un dels sistemes més senzills. Els seus postulats es poden resumir en els següents. La matèria està formada per partícules tan menudes que no es poden veure. Les partícules estan en un moviment permanent que depèn de la temperatura. Quan augmenta la temperatura, augmenta la velocitat de les partícules. Quan disminueix la temperatura, disminueix la velocitat de les partícules. Les partícules presenten forces d'interacció entre elles d'intensitat variable. Amb lleugeres adaptacions, la teoria cinètico-molecular permet explicar també els sistemes líquids i sòlids. Els gasos no tenen forma fixa, sinó que s'adapten a la forma del recipient que els conté. No tenen volum fixe, sinó que ocupen tot l'espai disponible. Les partícules es mouen lliurement en totes direccions, ja que les forces d'interacció entre elles són molt dèbils. Hi ha molt d'espai lliure entre partícules i per això els gasos es poden comprimir. Els líquids no tenen forma fixa, sinó que s'adapten a la forma del recipient que els conté. Les partícules estan molt pròximes entre elles, però hi ha desordre. Les forces d'interacció són més febles, la qual cosa permet la seva mobilitat en moviments fluids. La proximitat de les partícules fa que el seu volum siga fixe i no es puguen comprimir. Els sòlids tenen forma i volum fixe. Les partícules estan molt ordenades i pròximes entre elles. L'únic moviment que poden fer és de vibració, perquè estan unides per forces d'interacció fortes. No es poden comprimir perquè no hi ha espai lliure entre les partícules.